de l'economia social, promovem l'ocupació de qualitat, generant un impacte a les persones. I com ho fem? Doncs promovem models que tinguin gestió democràtica i participativa, que siguin equitatius, que promoguin l'autonomia de les persones, la flexibilitat, la conciliació, i òbviament també promovem les millores en les condicions salarials i laborals de totes les treballadores. Els valors de l'economia social i solidària ja estan com a l'ADN de les pròpies associacions o de la majoria, i per tant és d'aquesta manera com promouen una ocupació que fomenta la participació, l'equitat i com tots aquests valors, no? Contribuïm al sector de l'ocupació de l'economia social i solidària enfortint les entitats en projectes, formació i gestió, i també liderem un projecte de cerca d'ocupació que el que busca és trobar nous perfils que es puguin sumar al nostre sector. La part més essencial és poder mantenir la persona al centre i tenir en compte les seves necessitats vitals, no? Tant com a treballadora com a professional. Per tant, l'entitat hauria de centrar-se en millorar aquest tipus de desigualtats que es podrien trobar a certes persones.